ens trobem a Cava Jaume Serra amb el seu gerent, Xavier Brunet. Xavier, quins són els orígens de Jaume Serra? Jaume Serra, el seu origen és el 1919 a Vilafranca del Penedès. Va estar fins a la Guerra Civil, va estar a Vilafranca del Penedès. En la Guerra Civil es va tancar i en l'any 45 es va tornar a obrir a Alella. I l'any 74 va ser comprat per la família Rato, que és la que va fer la compra, i l'any 85 ens van traslladar a Vilanova i la Geltrú, perquè en aquella zona d'Alella no hi havia vinyes, i on veiem nosaltres futur és a la zona de Penedès Garraf, perquè té tot el tema de vinyes i la matèria prima. I llavors, a l'any maig del 97, va ser comprat per la família García Carrión, que són els actuals propietaris. I què va suposar l'adquisició de Jaume Serra per part de García Carrión? És un augment en producció i tecnologia que ens ha fet que quan es van comprar Jaume Serra nosaltres estàvem fent 1,5 milions d'ampolles de cava i en aquests moments l'any passat ja vam vendre 42 milions d'ampolles de cava. El creixement ha sigut exponencial. Llavors, actualment, quins són les xifres, els volums de producció dels vostres vins? Aquest any la idea és vendre 44 milions d'ampolles de cava i fer un tiratge. Tiratge és omplir cava, de 50 milions d'ampolles de cava i 6 milions d'ampolles de vi tranquil, de vinya de Catalunya i Penedès. O sigui, ens anem a moure al voltant dels 50 milions d'ampolles de venda. El que és personal directe, podríem dir, de producció, enologia, tot el tema, estem parlant d'una plantilla fixa d'unes 80 persones i després hi ha un tema de personal eventual que pot estar entre 10-15 persones, o sigui que podríem estar parlant que estaríem entre els 90-100 persones. La nostra intenció, per exemple, aquí, ara tenim una capacitat de 60 milions d'ampolles i la intenció és, en un plaç de 2-3 anys, doblar el que tenim. O sigui, la nostra intenció és anar a 120 milions d'ampolles i passar a ser el primer elaborador de cava d'Espanya. Això és molt important per Vilanova i la Geltrú, perquè Vilanova i la Geltrú, en totes les ampolles, posem Vilanova i la Geltrú. I aquesta gran producció, a quins països l'exporteu? Encara en aquests moments estem al voltant de 156 països. El mercat més important nostre és el mercat anglès, que a Anglaterra el 60% de les ventes de cava són nostres. O sigui, a Anglaterra nosaltres estem venent uns 14 milions d'ampolles només a Anglaterra. Després tenim els Estats Units, tots els països de l'est, Alemanya, Japó, Àsia, està creixent tot aquests. Estem venent a tot el món. Des d'un punt de vista empresarial, quin creu que és el potencial del Garraf? És Penedès Garraf perquè nosaltres hem fet que cada vegada estem comprant més raïm, que és la base per fer els caves. Llavors, aquí estem potenciant tota aquesta zona a nivell d'agricultura i nosaltres a nivell d'indústria vitivinícola, que és l'única i important que hi ha al Garraf. I per aconseguir-ho, quins punts febles creu que s'haurien de millorar? És un tema del canvi climàtic, sobretot, perquè ens afecta a nosaltres en tot el tema de les vinyes. La majoria de les vinyes no tenen sistema de goteig i llavors depèn molt del clima. Nosaltres aquí el que s'ha fet i el que estem fent és cada vegada agafar més agricultors i la gent està plantant noves plantacions pels caves que nosaltres volem.